i paró de poner... La tercera edició del Sex Education Film Festival ha arrencat aquest dilluns al Cinema Catalunya amb les primeres projeccions de la categoria adolescent. Aquest any l'organització ha rebut uns 250 curtmetratges, dels quals n'ha seleccionat 40. Tots ells es podran veure durant aquesta setmana en el marc de l'únic festival d'educació sexual que es celebra en tot l'estat espanyol. El Sex Education Film Festival busca consolidar-se aquí, a Terrassa, en una tercera edició que presenta diverses novetats. Durant els matins, de dilluns a divendres, es projectaran els curts destinats a alumnes d'escoles i instituts, mentre que les tardes de dijous a dissabte seran per al públic adult, amb entrades a menys de 3 euros. Creiem que a través dels cursos és una manera d'arribar molt als joves, però també als adults. Ens falta molta educació sexual a totes les edats i tant de bo poguéssim portar moltes més activitats de diferents tipus en totes les edats i col·lectius, no? Entre les principals novetats, aquest dimarts a la tarda es celebrarà The Porn Conversation amb una xerrada gratuïta a càrrec de la directora de cinema per adults, Erika Last. L'edició d'enguany ha apostat clarament pel talent femení, a través de propostes que defensen la sexualitat lliure, la diversitat, el compromís i la reflexió. Un festival que no ha deixat de créixer des de la seva primera edició. Durant l'any passat va atraure l'interès d'uns 2.300 espectadors i va comptar amb la implicació de 16 centres educatius de la ciutat. A més, estem creixent internacionalment també, perquè tenim el festival online, i bueno, molt contents de que a hores d'ara estigui la sala plena tots els dematins d'adolescents i que a mes d'octubre ja teníem tot ple, de que les escoles ja ens estan demanant ells quan és la següent edició que volem venir. Llavors estan rebent molt bé aquesta activitat. Nosaltres els enviem el programa uns dies abans perquè el puguin preparar a classe, que sàpiguen quines seran les temàtiques que treballarem, i ells s'ho preparen una mica, fem el visionat i després fem una activitat. El jurat compta amb la presència de la directora catalana Neus Ballús i els premis per als millors curtmetratges s'entregaran el dissabte a la tarda després de l'última sessió al Teatre Principal.